Molt bé, ara anem a aprendre a afegir imatges al nostre blog. Al nostre blog, he anat a animalsmaritinsblogspot.com, vaig a l'àrea de blogger i arribo al panell. Recordeu que podem anar al panell a través d'aquí o a través de blogger.com. Nou escrit. I ara escric un títol: la meva sortida al zoo de Barcelona. Avui he anat al zoo de Barcelona. Allà he pogut veure un espectacle de dofins molt interessants. He fet moltes fotografies, em serviran per aquest blog. Aquí us en deixo una. Vale? Llavors jo faig un parell d'enters, agafo aquest enter d'aquí, el poso al mig i aquí un altre enter aquí. Afegeixo una imatge. Aquesta imatge navego, la tinc aquí, és una imatge del zoo de Barcelona, representa que he anat i he fet la fotografia, la vull al centre i la vull de mida gran. I transferim la imatge. Ara la meva imatge de l'ordinador s'està passant al blogger. Recordeu que sou menors d'edat i que no podeu penjar fotografies on sortiu vosaltres o sortint altres menors d'edat sense l'autorització dels seus pares. És molt important que oculteu el que seria la vostra imatge en el blog. I que, sobretot, no us ho he dit abans, aquests vídeos, però us ho he dit sempre, no dongueu mai cap dada personal a internet. Fet. Veieu, estem aquí, al text. Mireu, ara agafo la imatge, l'arrossego i la poso a sota del text. I aquí sota hi ha uns quants enters que esborraré. Ctrl Z si m'equivoco. Aquí, vale. I publico el missatge. Mostra el blog. I al meu blog surt l'entrada, la meva esportida, comptes de sortida, per tant hauria de espectacle, no està ben escrit espectacle aquí, per tant haig de modificar. Veieu la meva sortida, espectacle. Avui he anat al zoo de Barcelona i ja he pogut veure un espectacle de dofins molt interessants. He fet moltes fotografies que em serviran per aquest blog, aquí us en deixo una. Molt bé, i publico. Mostra el blog. I ara sí que ho tinc correcte. La meva sortida al zoo de Barcelona i la fotografia que representa que he fet jo en aquesta sortida. Però també puc anar i inserir una imatge que hagi trobat en el Google o a qualsevol pàgina web. Com? Vaig al blog, vaig a la B de blogger, panell, nou escrit, unes imatges de dofins. Aquest cap de setmana he estat navegant per internet, nom propi majúscula, i he trobat unes imatges molt interessants, com imatges que m'agraden molt. Per tant, ara insereixo, busco la imatge que vull, per exemple aquesta, no serveix això de botó dret guardar imatge, no, haig de veure la imatge sola, haig de clicar i haig de veure la imatge a tamany normal. Per què? Perquè a mi el que m'interessa és aquesta pàgina web. Aquesta pàgina web, si us hi fixeu al final de tot, acaba amb JPG. Això vol dir que és una imatge.
pot acabar en JPG o pot acabar en GIF. Hi ha altres tipus d'imatge, però els més normals són JPG o GIF. Recorda els GIF animados? Doncs això. Per tant, clico, botó dret, copia. Ja tinc la pàgina web. Vaig aquí i insereixo una imatge. Ara, no li haig de dir que està al meu ordinador. Aquesta imatge està a internet. Per tant, afegim des de la web, botó dret enganxar o control V baixa. Ho he fet al revés, He dit abans el que feia ara. Botó dret enganxa. Igual que abans, al centre, a la dreta, ara la posem a la dreta, mida petita i transfereix la imatge. Fet. Aquí vull posar una altra imatge, que també he trobat per internet, que és aquesta. Aquesta la veig a tamaño completo perquè surtin, mireu, JPEG. Botó dret, copia, em vaig a Blogger, ara li dic insereix una imatge des de la pàgina web que acabo de copiar i enganxar, la mida petita i aquesta vegada a l'esquerra i transfereix. Fet. Per tant, és molt gran aquesta, La puc canviar la mida com si estigués en el Word o en el PowerPoint des de les cantonades. La puc fer més petita. Molt bé. Inclús una mica més petita. Publico el missatge. Mostro el blog. I ja tinc les imatges d'internet. Quin problema hi ha? El problema és que aquesta imatge no és meva del meu ordinador. Si jo clico aquí, aniré a la pàgina web on està la imatge. I si aquesta pàgina web, que és un blog, de fet, un blog, anem a veure aquest blog de què és, deu ser d'un professor perquè és Xtec o d'una classe, és per volar a Barcelona, però és una escola, val? Si aquest blog decideix un dia d'aquests esborrar la imatge del dofí que té aquí, s'esborrarà en el seu blog, però també s'esborrarà en el meu blog. Perquè jo l'únic que estic fent és que una imatge que està en un altre lloc apareixi en el meu blog, però no la tinc jo, aquesta imatge. Diferent és la imatge que jo tenia al meu ordinador i l'he pujada. Aquesta, si jo no l'esborro, quedarà aquí. Però aquesta altra, si algun dia aquella persona l'esborra, que difícilment passarà, però podria passar, si s'esborra, aquesta imatge desapareixerà al meu blog. I amb aquesta el mateix, perquè aquesta imatge està treta d'aquesta pàgina web. Si algun dia aquesta pàgina web treu aquesta imatge, desapareixerà també del meu blog. I fins aquí com inserir imatges amb el blog.